Que sapigueu que l'objectiu de Crític Cutres és la nota en calent. No podíem marxar sense fer tornar el camí de l'esperança al nostre company. El nostre company que s'havia perdut per un moment. Oriol, et perdonem, no et preocupis. No et preocupis. Ens agraden molt les pel·lis i som molt amics. Crític Cutres. Tret de sortida! Quin susto! Tret de sortida perquè avui comença oficialment al canal de Crític Cutres l'esprint dels Oscars! Efectes especials, m'agradaria que digués l'esprint dels Oscars. Un sprint diferent perquè aquest any recordeu que hi ha pel·lícules nominades de plataformes digitals. Oh, és nou això. L'esprint dels Oscars li diem a aquestes últimes pel·lícules que es nominen als Oscars i les posen als cines de cop i Sí. Doncs avui anem a veure una pel·lícula que, ojut, va guanyar els Globus d'Or. Vaja, hem d'anar condicionats ja. Suposo que aquesta gota ja condicionarà una mica la vostra expectativa, no ho sé. La pel·lícula és Nomadland. El nom m'agrada. A mi m'agrada molt el nom, m'agrada bastant tot. Avui vinc una mica repartint dolçor, alegria i orenga per qui vulgui. Vinga. De què va aquesta? Bé, doncs, Nomadland tractarà sobre una dona dels Estats Units que es diu Fern. Seguirem la seva vida després de l'impacte que té la gran recessió, és a dir, del 2008. La crisi mundial que va haver-hi el 2008, que bàsicament la va fer perdre-ho tot. I ella, al perdre-ho tot, en veure's en la misèria absoluta i en què la seva vida de cop ja no és el que era, decideix agafar la seva caravana i adaptar la seva vida a una vida nòmada moderna. I veure també una mica com és tota aquesta gent que viu al marge de la societat, una mica, no? El dia a dia... Hi ha gent nòmada. Un perfil de gent nòmada. No ho sabia que hi havia aquesta gent. Sí. Jo tampoc. Bueno, i fins aquí la sinopsis. He vist el tràiler i he vist plans molt interessants. He vist una actriu que m'agrada molt, que Oriol ara ens explicaràs. He vist una pel·li que respira. Quan m'has dit Globus d'Or, m'has dit una senyora que va pel món amb una furgoneta, pal. La veus en tota. Pal. La veus en tota. Bueno, ja tenim aquí els típics. Però bueno, Oriol, ens pots explicar, sisplau, qui interpretarà els papers d'aquesta pel·lícula? El paper d'aquesta pel·lícula. El paper d'aquesta pel·lícula. La protagonista. La dona, la Fern, qui és? No hi ha ningú més. N'hi ha una altra, però mira, te'l dic, però... O sigui, és ella pensant? Sí. Oh my God, Però quin pal! Adrià, para de suggestionar els nostres espectadors i espectadores, tio. No li feu cas, anem a veure. Mare de Déu. Però quan et digui quina actriu és, fliparàs. Frances Louise McDormand. Frances McDormand? Frances McDormand. Oh my God, Oriol! Ja ho sabia perquè he vist el tràiler, però si m'he imaginat igual, Hosti, tu. Jo la coneixia, però és que flipareu amb tot el que ha guanyat aquesta dona, perquè és una superactriu, vale? O sigui, ha aconseguit la triple corona, que vol dir que ha guanyat Oscars, té dos. Un amb Fargo i pel·lícula 2017 que es diu Three Billboards Outside no sé què, Missouri. Ebbing, Missouri. Sobrevalorada, mitjoreta i subat, estava jo. Vaya tela, increïble. 3 anuncios a les afueres és increïble. Peix bullit de paper. Una de les millors pel·lis que he vist a la meva vida! No, ara en sèrio, és boníssima. Oriol, tu l'has vist? Sí. M'he quedat aquí encallat. I és que a part dels Oscars també ha guanyat Tony Awards, perquè és gran actriu, és una gran actriu de teatre. Oh! Vale? I va guanyar amb una obra de Broadway que es diu Good People. Oh! Però és que no només això, sinó que a part de Tony Awards també ha guanyat Emmys com a millor actriu a una sèrie que ara no me'n recordo. Oh, Oriol, que raro! Adrià, podries dir, sisplau, qui és el director o directora d'aquesta pel·lícula? La directora. Oh! Nominada als Oscars també. La directora d'aquesta pel·lícula es diu Chloe Zhao. Chloe Zhao! Aquí sembla que en aquest
cotxe... No sé qui és, no sé qui és. Hi ha celebració per Chloe No sé qui Zhao. és. Hi ha celebració. I és directora de pel·lícules com The Rider. Oh, que bona que és! És aquesta la que m'havia, Adrià! Jo Si no l'heu vist, us la recomano, però molt. Quina és? És que és una pel·li que l'actor principal no és ni actor. I és la vida d'un tio d'aquests, un cowboy d'aquests que fan rodeos d'aquests amb els cavalls i tal igual. Vale, doncs va tenir un accident un dia, va estar a punt de deixar-ho, un amic seu va acabar fatal. I aquesta va agafar el tio aquest que li va passar això i va fer una pel·li a través d'ell, i ell és l'actor principal. De la seva pròpia història. És com un documental pel·lícula, però més pel·lícula que documental. Val, doncs mireu The Rider. Molt. I una altra pel·lícula que va dirigir és Songs That My Brothers Taught Me. Dir que està nominada als Oscars, no? No, dir res, encara estem a la meva secció i falta una pel·lícula. Una pel·lícula, Adrià, perquè jo Una crec... pel·lícula que no ha dirigit, sinó que dirigirà. Una pel·lícula pels amants de l'univers de Marvel. Eternals! Oh, Eternals! On hi sortirà l'Angelina Jolie, entre altres. És raro que una directora que està nominada als Oscars, que Vagi a Marvel. té un rotllo, però és el rotllo menys Marvel que et pots tirar a la cara, aposti per una directora, saps? Això et diu que potser És una Eternals pel·lícula diferent. és trencadora. De fet, ella en una entrevista ho va dir, que amb Marvel amb Eternals estava fent una gran aposta. Vale, doncs em sembla fantàstic. Què ve Marvel, tu, que facin aquestes coses? Llavors, Ei, Oriol! Ei, Oriol! Veieu el tren de Marvel? Jo estic allà, ja mirant-lo, aviam quan arriba. Sí, un peu a l'estació i mirant a banda i banda i preguntant al costat, escolta, que no A quina hora arriba? A quina hora arriba? A quina hora comprem el bitllet. És que vaig veure un amic meu. Sí, però... Vaig veure un amic meu que vull. està... No és per mi, No, és que li he de comprar el tiquet al meu amic. Exacte. No és per mi, no és per mi. Exacte. La pel·lícula està nominada com a millor pel·lícula, entre d'altres. Sí. Ja ho veurem. I sabeu el bo de tot això? Què? Que nosaltres tres, autèntics pargueles, ho jutjarem. També és veritat. I ja està, sense més dilació. Expectatives d'aquesta pel·lícula. Adrià, des de la boca de l'infern, engrià, digue'ns. Estic enfadat. Bé! Estic enfadat Ho reconeix. Un acte de valentí. Reconec que Està molt bé, estic està molt enfadat. La sinopsis que m'has presentat tampoc millora perquè és actriu aquesta Frances durant 2 hores. Sí. Ara et gravo d'aquí, I no has vist ara The et gravo d'allà, Rider. ara des de sota, ara des de la furgoneta. I l'Adrià no ha vist The Rider, que és pla, una mica d'aire, pla, respirem, Exacte. pla, enganxo per dir que tinc moltes ganes de veure aquesta pel·lícula, perquè és que a mi, la paleta de colors, en el tràiler també he vist una mica del que vaig veure de Rider, uns plans d'aquesta Amèrica profunda brutals, d'esperits, que respiri, una pel·lícula de respirar, i jo tinc ganes de respirar, perquè sóc un ésser viu, no necessito per viure. Sap greu? Digueu-me ésser viu. Vaya pal, xaval, vaya pal, és que quina mandra, tio. Oriol. Jo ets a dir que comparteixo totalment el que pensa l'Adrià. Merda! Oriol, Seient darrere. Oriol, a la reina McDormand, que li has dit que sí 3 corones, que sí no sé què, i ara et fa pal? Em ve de gust veure l'actuar, però, saps? No. Però què? Oriol? El ritmillo. Vaya tela, tio. El ritmillo. Sent l'hora que és probable que avui al cinema sentiu. Vaya tela, tio. Vinga, fins ara. Ei. Tenim ganes de fer un road trip, si més no. Sí, és que ens ha recordat, bueno, no sé vosaltres, ara ho parlarem. Però Oriol, crec que és que nosaltres tres, bueno, amb altres amics, vam fer un road trip per als Estats Units. Vam fer un petit... A veure, ni la meitat del que hem vist, Ni però... la meitat. Evidentment, ella té tot un any. Però sí que, Hem fet carretera... en part d'aquell viatge, sí que... Te trobes una mica amb el sentit de... On the road. On the road. Exacte. On the road. I és veritat que és un país molt on the road. Què dir? És que em costa articular paraules després d'haver vist aquesta pel·lícula. Brutal. És que, perdó, però si jo pensés en una pel·lícula que hagués de dirigir en Jordi, seria aquesta. Els mateixos plans... Seria aquesta. És més, si poguessin estar 2 hores sense parlar, millor.
Increïble. O sigui, és que estava allà. Has entrat. És que estava allà. És el prototip de pel·lícula teu. Però per què? És que no ho Màxima entenc. fotografia, paisatges i, sobretot, el protagonista torturat i que parli poc, que t'ho digui tot amb mirades. Uns paisatges, uns colors, el sentiment de llibertat, el sentiment de camí, d'identitat, pel·lícula que es pren el seu temps, pel·lícula que no t'ho dona mastegat des del principi, sinó que l'objectiu de la pel·lícula és anar-lo coneixent, anar al per què està fent això, per què està fent aquest camí, banda sonora quan calia, perquè hem vist molt de silenci, i a mi crec que és molt important. Sorolls de coses. Jo crec que és una pel·lícula que et regira, et fa plantejar-te Hòstia, tio. preguntes importants sobre la teva vida. Els diàlegs són brutals. Hi ha uns diàlegs molt curts, però que parlen sobre temes tan transcendentals i tan profuns que ho flipes i t'hi enganxes. Sí, amb la tribu aquesta dels nòmades. Els nòmades, molt impactant, val? Dit això, jo sóc del blog. Sóc un veí. Sóc un veí del blog. Jo habito al blog, d'acord? Llavors, aquest tipus de pel·lícules, almenys en el meu cas, depenen molt de l'estat d'ànim amb que les miri, que m'arribin a entrar o no, d'acord? Però avui estava obert de ment i la veritat és que m'ha entrat molt endins. Bé, Oriol! M'ha fet qüestionar coses, m'ha regirat una miqueta. M'ha arribat. Buah! Adrià, digue'ns què has pensat tu d'aquesta pel·lícula. Perquè, sí, exacte, parla'ns una zona perquè hi ha molt de Johnson & Johnson i volem una mica de... Ode la Xet. Hola, què tal? Digues. Com sabeu, venia bastant desmotivat per aquesta pel·lícula. Enfadat, no, la paraula era enfadat. Enfadat. Estic d'acord. He sortit menys enfadat. Bueno! La Chloe, bones notícies, he sortit menys enfadat perquè sí que és veritat que estic d'acord amb el respir que et fa donar aquesta pel·lícula d'un paisatge, un desert... I n'hi ha prou ja, Ja en tens prou per tu dir, ai, que bé, no? La vida. Que és la vida. I que tontos que som. Exacte. M'agrada molt la reflexió, o almenys que he fet jo, d'estar bé amb un mateix, perquè si no estem bé amb nosaltres mateixos, no sé, sols, exacte. Tenim un problema, perquè hem de viure tota la nostra vida amb nosaltres. Ara bé, lenta, i jo sóc una persona que m'agrada la marxa. M'agrada més diàleg, m'agrada que la història es torci, sóc molt pel·liculero. Ja sé que la vida no és tan pel·liculera, però jo sí que sóc molt pel·liculero. Només et dic una frase, Adrià, la realitat supera la ficció. Però aquesta pel·lícula no. Parlem-ne. És la vida, aquesta Parlem-ne. Però és que, Adrià, n'hi ha una aventura més important. Però per què em convences la vida, això? Escolta'm, és la pel·lícula. Molt bé, Adrià, gràcies per les teves sàvies paraules, com sempre. I què sembla si passem a... diria les interpretacions, però la interpretació d'aquesta pel·lícula. Tots són planos de la mateixa actriu. L'únic personatge protagonista i l'únic personatge que evoluciona a la pel·lícula és ella. És ella! L'entens. I la vas entenent, i vas entrant en el seu passat, en les seves no és un personatge fàcil, no us penseu que és un personatge fàcil. No. Fan un personatge excèntric. No, i és un... diferent. Però és que la Frances, en sèrio, és que aquesta dona m'encanta. Lo consistent que ha estat el seu personatge. No, home! És a dir, és que en cap moment ja dius, hosti, és que això no m'encaixa amb el que estic veient. No. I l'evolució que fa dintre la pel·lícula es nota i no es parla. A The Rider, ja us he comentat que era una pel·lícula que ella va fer amb gent real, o sigui, va agafar gent real que no havia actuat en la seva vida i els va fer una pel·lícula. I en aquesta pel·lícula... Creiem que també, perquè tu vas veient, o sigui, quan s'ha acabat la pel·lícula, surten les lletres, els crèdits... I els noms dels actors. I els noms dels actors, i els del paper que feien era el mateix, vull dir, aquelles persones eren aquelles persones! Per tant, creiem que són nòmades! O sigui, és que flipo, potser ja entrant a Chloe Zhao, directora, flipo com aquesta directorassa és capaç d'agafar la punyetera vida real, compactar-la, maquillar-la, però molt poc, o sigui, agafar la vida real i gravar-la perquè tu t'emportis a casa el que ella té. És que és increïble! Però hi ha moments en els quals hi ha una seqüència d'imatges, de paisatges brutals, que són acompanyades de piano i al final del subidon el violí, però és que m'ho ha fet 3 cops que quan estaves amb el subidon d'imatges, quan estava vibrant, quan estava connectant, de cop i volta em diu calla! No, aquest mastegot, Oriol, precisament és perquè no t'agradi, perquè vegis que tot té... Exacte, que tot té el seu blanc i té el seu negre! Si ho entenc, però no m'ha agradat. Doncs ets
Ets un nen mimat, tio, llavors. Perquè vols que tot sigui maco? No, però i això, i la vida, Oriol, et donava tes hòsties la vida, Oriol? Però és que no és veritat, això, perquè a mi, per exemple, si una pel·lícula em fa plorar, per molt que sigui que plorar no sigui agradable, ho gaudeixo. Però és que en aquesta situació, en aquesta pel·lícula, no ho he puto gaudit. Mira, Ara t'has explicat bé. Ho estic dient, tu. Oriol, què t'ha semblat la fotografia? Fotografia espectacular. A més, ho anàvem dient, i fins i tot els colors van canviant. Home. està nominada per fotografia. Home, que sí. espero que sí. Esperem que sí. Espero Doncs que sí. segurament guanyarà. Bueno, no ho dilatarem més. No, sisplau. Tot i que tu dilataries. Jo podria dilatar, però no dilatarem més. I arribarem a les valoracions de la pel·lícula. No ens allarguem més. Començo jo. Digues, Oriol. Jo li poso... Digues. Esperant-la, Una mica sí, Oriol. Va, digue-li. Mira, et diré que no sé què li posaràs tu. Un 7,5. Un 7,5. Doncs esperava més. Jo també esperava més, Oriol. Sí. Que depèn molt de l'estat d'ànim amb el que estigui. Que Vale, segurament la miro demà ja ho i hem dit, m'avorriré. això. Va. Perquè sí que l'he trobat O lenta. sigui, estàs posant la nota que li posaries demà. Estic tenint en compte... Uala! Això sí que en Criticodes no havia passat, Estic tenint en compte tot. Primera vegada que passa Estigui que algú posa la nota de demà. en fred, sí. Abans d'anar a veure la pel·lícula has dit i nosaltres ho valorarem, en plan, som uns primos. I ara estàs anant de crític aquí, de diari. Però què dius, tio? Quan tenies raó... Oriol! Que poso... Li poso un 9, És que, tio, que sapigueu que l'objectiu de Crític 3 és la nota en calent. No podíem marxar sense fer tornar al camí de l'esperança al nostre company. El nostre company que s'havia perdut per un moment. Oriol, et perdonem, no et preocupis. No et preocupis, no t'ho tindrem en compte. Com bé he dit, no és una pel·lícula que agradi del tot a tothom. És veritat. Haters hi ha a tot arreu. Com a representant de tots aquests, li poso un 7. Uas, que no. Una persona que no valora gens la fotografia, que li és absolutament igual. Que ve la història. Exacte. Vol veure girs. Vol veure... Exacte. Jo ho entenc. Adrià, un C. Una mica com el Faro. Ostres, el Faro, una pel·lícula que no deixa de sortir en aquest... Potser que la veieu. És que és molt bon exemple, el Faro. Ei. Llavors, Robert, em passa una mica el mateix, una pel·lícula que no és per mi, Però la valores, ets capaç de valorar-la. Hi ha treball. Adrià, i jo això ho valoro. Gràcies. Gràcies perquè jo li posaré un 10 a aquesta pel·lícula, que és el que es mereix! Una dansa, jo he estat ballant 9,2, 9,5, 9,7... Hosti, tu quina pel·lícula, no? Però ara ens hem de posar d'acord, perquè ara ve la conclusió. Aquí està el problema. Que ressonin els tambors. La conclusió. Imprescindible. Aquí està el problema. Entens que a mi... És que ets tan lamentable, tio. Entens Com que a a mi persona, com a ésser viu. aquesta pel·lícula- Com a ésser viu que respires, ets lamentable, tio. Aquesta pel·lícula pot no sorprendre'm tant, pot no entrar-me Et tant, puc entendre. i puc no plorar, Ho entenc. que m'he Adrià, ja dormit. Adrià, ho entenc, ho respecto, però... Llavors no em diguis que com a ésser viu soc lamentable, Sí, perquè, o sigui, veig poc respecte. Que no, ho entenc, ho respecto, però anotant això que m'estàs exposant, trec la conclusió que ets una persona lamentable. M'ha agradat molt la reflexió, Ho entenc i ho respecto, Em sembla- però ho agafo i ets lamentable. Llavors hem de, recategoritzar el concepte de respecte. Exacte. Doncs, els Crítico 3... Hem decidit que aquesta pel·lícula és... Excelsior! Oh! Una pel·lícula que és Excelsior, l'Excelsior de les Excelsiors, no? Potser una... que aspira més. tant Potser- no. Per alguns us encantarà, per altres no tant. El que sí que hauríeu de fer és anar al cinema A veure-la. aquesta pel·lícula. I dir-nos què en Almenys penseu vosaltres. Fem-li l'honor a les pel·lícules que estan nominades als Oscars d'anar al cinema a veure-les. Avui està al cinema ple. A rebentar, i tothom a veure Nomadland. Tothom Nomadland. Home. En el fons anaven per Godzilla. Però no, està al cinema full. A Sembla full. mentida, ho dèiem al cinema, sembla És molt mentida. heavy. El que calgui per revifar el cinema Sigui King Kong. un dinosaure cardant-li mastegots a un goril·la. Si us ha agradat aquesta discrepància, aquesta discussió, aquest debat que hi ha en aquest cotxe sobre el cinema i el setè art, subscriviu-vos en aquest canal de YouTube i tindreu més debat. I debatiu amb nosaltres als comentaris. Exacte. Ei, seguiu-nos també a Instagram i Twitter.
allà comentem coses. I compartiu aquest vídeo, sisplau, perquè aquest vídeo de YouTube, aquest enllaç, perquè és l'única manera de tenir nova gent. I res, doncs, companys, seguim amb l'espin dels Oscars. Us heu cansat una mica avui? Sí, potser la setmana següent agafem una mica d'aire amb Godzilla, no? Ja ho veurem, que potser també està als Oscars, no ho sabrem. Ja ho veurem, Home, perquè per taquilleres, potser haurem de fer sprint dels Oscars, en lloc de Godzilla, Oriol, ja ho veurem. Estem gasolina. Una miqueta gas. Estem gasolina. Vale. Per què? Per continuar el camí. Exacte. Gran frase. Chloe Frances. Gran frase. Ens veiem al camí. Amelie. Que no, ho entenc, ho respecto, però anotant això que m'estàs exposant, trec la conclusió que ets una persona lamentable.